La Fundació Sau i la Fundació Puigporret continuen empenyent artistes emergents. Després d'anunciar fa uns mesos que Estela era la banda premiada del seu primer guardó, ara els fruits van sortint a la llum i aquesta setmana presentava el seu nou treball, produït sota l'ala de la Fundació Sau i amb el segell Records d'Irlanda. La cooperativa La Fera Ferotge de Vic ha fet balanç de la campanya de punts liles de les festes majors d'aquest 2025. Destaquen que cada cop més nois s'apropen als punts liles i enguany han estat presents a 14 municipis de la comarca d'Osona. El Clínic i el Consorci Hospitalari de Vic han celebrat els 15 anys d'una aliança estratègica per a una assistència especialitzada més propera. Aquesta ha permès acostar serveis d'alta especialització a milers de pacients d'Osona, reforçant la qualitat i la proximitat de l'atenció sanitària. Vic ha inaugurat els Campionats de Catalunya universitaris d'aquest curs, on la UVic, Universitat Central de Catalunya, n'és la seu organitzadora. Durant els mesos de febrer i març, la capital d'Osona acollirà bona part de les competicions d'equip, com futbol, futbol sala, rugbi, handbol i voleibol, mentre que el bàsquet es disputarà entre Vic i Manresa. Benvingudes i benvinguts a l'informatiu d'avui dijous 16 d'octubre. Osona sempre ha estat un gran planter de músics i des de fa uns anys els components de la banda Sau han remat per enfortir encara més aquest teixit musical. Fa uns mesos van donar a conèixer els guanyadors del primer premi Sau Puigporret, dues fundacions que es van unir per oferir mecenatge i mitjans a un grup de música del país. Aquest grup és Estela i aquesta setmana ha presentat el seu primer disc gravat als estudis de Sau i amb una sonoritat pop que segur que enganxarà al públic. Aquest dimecres es presentava oficialment Apologia de la mediocritat, el primer disc d'estudi d'Estela, la banda guanyadora de la primera edició del Premi Fundació Sau i Puigporret. El disc s'ha gravat entre el juliol i el setembre i conté 12 cançons inèdites. Mirall en serà el primer single i properament veurà la llum al videoclip. Després de molts esforços hem aconseguit poder presentar avui, el dia d'avui, ja el disc, tenim el disc físicament, que és una cosa poc habitual tenir discos físics, i és que Estela també és un grup que tampoc no fan alarde, diguem-ne, no sé com se diria en català, alarde, no sé com... No xulegen de modernitat, perquè volen fer una cosa molt orgànica, molt de veritat, no? És volent que el disc sonés molt com són ells en directe. Penso que s'ha aconseguit bastant i estem contents que això, de cap d'un any ens estiguem aquí ja presentant aquest disc i presentant la segona edició d'aquest concurs. Amb el disc a la mà i el somni fet realitat, la líder de la banda, Estela Navarro, es mostrava agraïda i feliç per haver aconseguit publicar el seu primer treball. Sense aquest premi, això que tenim avui aquí, doncs no estaria... ni de conya, no? Avui dia, gravar un disc... Avui dia, i sempre ha sigut un somni, no? Però crec que avui dia podem estar superagraïdes de poder haver gravat un disc perquè, nosaltres és una cosa que sempre tenim en ment, però econòmicament és molt difícil, llavors ha sigut una oportunitat que no podem més que dir gràcies i gràcies i gràcies. L'experiència també ha estat un aprenentatge per la jove músic i els seus companys. També veure la feinada que hi ha darrere, que no només, evidentment, és un privilegi, és una sort i és un procés molt xulo, però també és molt sacrificat i moltes hores i molts nervis i molt perfeccionisme i moltes coses, però crec que ha valgut la pena i... Pep Sala destacava la naturalitat del disc i de l'artista i que es transmet en el resultat final. És dels pocs discos avui dia que les bateries estan fetes amb una bateria, que les guitarres estan fetes amb una guitarra, que el baix és un baix i que la veu, doncs, és una persona, hi ha una persona al darrere que canta
i que no solament canta, sinó que més s'equivoca, perquè és una persona, i que hem arreglat a base de fer-ho tan bé com han pogut. En el sentit que, vull dir, avui hi ha aparells que et permeten fer miracles, no sé, i el que han fet ells és fugir de tot això, no? Estela iniciarà ara la promoció i presentació del seu primer treball i seguirà acompanyada de la Fundació Sau i Puigporret fins a la producció i promoció d'un segon disc d'estudi en els propers anys. Amb el gran gruix de festes majors de la comarca ja acabades, la cooperativa La Fera Ferotge ha fet balanç de la campanya de Punts Liles d'aquest 2025. Els Punts Liles són espais de sensibilització i d'atenció puntual de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques dins de contextos festius. La cooperativa ha destacat el fet que cada cop més nois s'apropen als Punts Lila i que enguany han estat presents a 14 municipis de la comarca. Cada cop és més freqüent veure els anomenats Punt Lila en esdeveniments, espais d'oci i entorns comunitaris. Aquests dispositius tenen l'objectiu pedagògic d'informar, sensibilitzar i prevenir davant les actituds masclistes i comportaments sexistes que es produeixin en espais públics. També són espais segurs per atendre persones que hagin patit o presenciat violències masclistes i LGTBI-fòbiques. A Osona, part dels Punts Lila són de la cooperativa La Fera Ferotge. Aquest estiu han estat presents en 14 municipis osonencs diferents. Un cop acabat el gran gruix de festes majors del territori, la cooperativa fa balanç de la temporada. Una de les conclusions més destacades és el nombre creixent d'homes que s'apropen a aquest servei, fet que suposa una oportunitat per treballar les masculinitats. Hi ha hagut diferents públics, o sigui, els Punts Lila han passat a ser no només un espai per dones o dissidències, sinó que s'ha apropat o es comencen a apropar moltes persones, també col·lectiu masculí, i llavors això ens brinda una oportunitat molt important per parlar de les masculinitats hegemòniques i amb el joc i amb les converses que podem tenir podem desmitificar molts tabús que hi ha darrere de les masculinitats i dels Punts Liles entesos com a espai només per dones o dissidències. Trobem molts joves, nois, que ens fan preguntes sobre relacions de parelles, sobre temes més sexoafectius, sobre consum i ús de drogues també, tot i que l'alcohol segueix sent la droga més consumida pels joves en espais d'oci nocturn. Una de les tasques d'aquests punts és la prevenció i atenció en l'ús i consum de drogues. En aquest sentit, s'ha detectat l'augment de nous consums emergents com el tussi o el trap honey. Aquest any ens hem trobat, per exemple, amb un elevat consum de tussi, que és una substància més psicodèlica composta per diferents altres substàncies com la ketamina, l'espid, la cocaïna i l'MDMA. Llavors, això ens ajuda a apropar-nos als joves, poder contestar preguntes i fer moltíssima pedagogia des d'una part de no judici, sinó d'informar sobre el que s'està fent sense jutjar. Davant dels bons resultats, l'objectiu és continuar consolidant la feina dels Punts Lila. Per això, ara la Fera Ferotge forma part de la xarxa de Punts Lila Micelis, encarregada de coordinar i organitzar els Punts Lila d'arreu del territori. El que hem volgut fer és unir forces conjuntament amb altres entitats del territori, com poden ser Cúrcuma, com poden ser Doble Via, Dones amb Empenta, La Llamborda, Gerra Feminista i Aritja, i a partir d'aquí poder crear una xarxa de Punts Lila transfeminista amb qui compartim maneres d'actuar, amb qui compartim també polítiques d'acció, de com intervenim amb els punts, què volem que siguin els punts, tot i que són un servei imprescindible, la nostra esperança, o sigui, el nostre objectiu és que acabin desapareixent, tot i així la feina encara és molt llarga. L'objectiu és seguir consolidant aquests espais com a servei essencial paral·lelament als serveis divulgatius que la cooperativa ofereix a centres educatius o projectes comunitaris.
Des de fa 15 anys, l'Hospital Clínic de Barcelona i el Consorci Hospitalari de Vic comparteixen coneixement per tal de teixir una aliança estratègica que ha permès una assistència especialitzada més propera durant tots aquests anys. És per això que els dos centres ho han celebrat amb una jornada que ha servit per posar en comú les relacions entre els diferents serveis assistencials i encarar els reptes de futur. L'aliança entre el Clínic i el CHB ha permès acostar serveis d'alta especialització a milers de pacients d'Osona, reforçant la qualitat i la proximitat de l'atenció sanitària. L'Hospital Clínic de Barcelona i el Consorci Hospitalari de Vic han commemorat una dècada i mitja de fructífera col·laboració. Durant aquests més de 15 anys, aquesta aliança ha permès que milers de pacients d'Osona hagin accedit a serveis d'alta especialització sense la necessitat de grans desplaçaments, rebent una atenció més propera, coordinada i, en definitiva, més humana. Durant la jornada s'ha subratllat el lideratge institucional i la complicitat professional com a pilars d'aquest èxit. Els equips assistencials han exposat com s'han creat circuits compartits i treballs en xarxa, millorant substancialment la qualitat assistencial. La col·laboració entre Vic i el Clínic no només enforteix l'assistència, sinó que és determinant per impulsar projectes innovadors. Iniciatives com la radioteràpia en xarxa o la farmàcia ambulatòria compartida són exemples clars de com aquesta aliança fomenta activament la recerca i la formació conjunta. Aquest model, que aposta fermament per l'eficiència, l'equitat i la qualitat, es consolida com un referent dins la xarxa C17 i més enllà contribuint a la vertebració d'un sistema sanitari públic i robust. La jornada també ha servit com a plataforma per abordar els reptes futurs, amb l'objectiu de continuar innovant i adaptant-se a les necessitats canviants de la població. I no marxem de l'àmbit de la salut perquè aquest diumenge es commemorarà el Dia Mundial contra el Càncer de Mama, una jornada de conscienciació i d'acompanyament a les persones que pateixen o han patit aquesta malaltia. El càncer de mama és un dels tumors amb més incidència a la societat i especialment entre les dones. Actualment, a tot l'estat espanyol hi ha al voltant de 132 casos de càncer de mama per cada 100.000 habitants. Ara, l'Hospital Universitari de Vic ha consolidat amb èxit l'extirpació del teixit cancerós a través de l'endoscòpia, una tècnica poc invasiva i que millora els índexs i el temps de recuperació. Coincidint amb el Dia Mundial del Càncer de Mama, el 19 d'octubre, l'Hospital Universitari de Vic destaca el seu lideratge en la cirurgia videoassistida de càncer de mama. Es tracta d'una tècnica innovadora, mínimament invasiva, mitjançant cirurgia endoscòpica que es du a terme en casos d'extirpació del teixit mamari i en casos d'extirpació dels ganglis limfàtics de l'aixella. La cirurgia endoscòpica de mama és una cirurgia que actualment s'està estenent arreu de tot l'Estat, perquè s'ha vist que realment aporta beneficis, tant a nivell de disminució de taxa de complicacions com a nivell estètic, perquè òbviament ens permet el millor resultat. I això s'està fent extensiu ara, però realment es fa des de fa poc. Nosaltres ja fa des d'un any i mig, 2 anys que estem oferint aquest tipus de tècnica en algunes pacients que realment ho permeten i realment els resultats que estem tenint són molt satisfactoris. L'Hospital de Vic ha estat un dels primers hospitals de Catalunya a incorporar aquesta tècnica de manera habitual en pacients seleccionades amb càncer de mama. La cirurgia endoscòpica de mama consisteix a realitzar la intervenció a través d'una única incisió a l'aixella que queda pràcticament oculta. Això permet mantenir l'embolcall del pit de la pacient amb menys cicatriu i minimitza tant l'impacte visual com l'estrès emocional de la cirurgia. Hem fet una desescalada terapèutica des de ja fa uns anys. Pràcticament ja no es fan el que es diu limfadenectomies axil·lar, que és treure tots els ganglis de l'aixella. Només es fan casos molt concrets que ja tenim una malaltia constatada prèvia a qualsevol tractament. Llavors, i les mastectomies oscil·len més o menys un 20% dels casos. Sí que és veritat que encara n'anem fent. I aleshores el que estem fent en aquests casos que malauradament no podem fer aquesta desescalada, el que intentem és fer tractaments
més indolents o que puguin ser més tolerats per la pacient a nivell quirúrgic i a nivell de seqüeles. Per tant, el que nosaltres estem abogant ja des de fa un temps, des de fa un any i pic, gairebé 2 anys, és per la cirurgia endoscòpica de mama. És una cirurgia videoassistida, mitjançant la qual podem fer una mastectòmia amb incisions que queden més amagades i són més petites, i podem fer la mastectomia arreglada, de treure el pit, però preservant tot l'embolcall i fer una reconstrucció immediata. Així mateix també podem fer l'exèresi de tots els ganglis, però mitjançant una càmera que ens permet preservar millor algunes estructures tipus els nervis de la zona, nervis sensitius, que si féssim una cirurgia oberta no ho podríem fer. I per tant preservem millor la sensibilitat i disminuïm la taxa de complicacions d'aquestes cirurgies. Els últims mesos, equips d'altres unitats de mama d'arreu de l'Estat han visitat l'Hospital de Vic per conèixer de prop aquesta tècnica i observar les intervencions en directe, consolidant el centre biguetà com a referent en cirurgia endoscòpica de mama a Catalunya. El jutjat contenciós número 15 de Barcelona ha declarat que les bases del concurs públic de l'Ajuntament de Vic, on s'exigia un nivell de català B2 per optar a una plaça d'operari al cementiri i manteniment, són nul·les. La sentència considera que el nivell de català exigit per accedir al lloc de treball és massa alt i demana al consistori que torni a convocar l'oposició i requereixi als candidats el nivell bàsic A2. El jutge considera que passar a demanar el B2 genera una barrera d'accés amb un efecte excloent i afegeix que això consisteix en una discriminació per raons de llengua. En declaracions a RAC1, l'alcalde de Vic, Albert Castells, ha anunciat que recorrerà la sentència i que aniran fins on calgui per defensar la llengua com a pilar fonamental de la convivència i la cohesió a la ciutat. I no marxem de Vic perquè l'alcalde de Vic, Albert Castells, va desgranar aquest dimarts els projectes que conformen el pla de barris a què opta la ciutat. Segons ha assenyalat, es tracta d'una proposta de màxims amb 28 actuacions a desenvolupar en els pròxims 5 anys, que sumen 25 milions d'euros. Tot i que les millores es concentren en 8 barris del sud i nord-est, Castells ha posat en valor que l'objectiu és que la ciutat avanci de forma compacta. Entre els grans eixos de la proposta que financiaria la Generalitat en un 60%, destaca l'habitatge o la formació professional. L'Ajuntament de Vic ha presentat totes les propostes que la ciutat ha presentat al Pla de Barris de la Generalitat. Són 28 actuacions directes a 8 barris de la ciutat, concretament els que tenen la renda per càpita més baixa de la ciutat. L'objectiu de l'equip de govern, que ha confegit la proposta juntament amb el grup municipal del PSC, és aplicar una inversió prevista de 25 milions d'euros a repartir entre la Generalitat i el consistori biguetà a raó de 15 milions per l'executiu català i 10 per part de l'Ajuntament. El pla contempla solucions estructurals per reequilibrar la ciutat, precisament perquè volem una ciutat que avanci en una sola velocitat, al mateix ritme. No ens podem permetre una ciutat que avanci a velocitats diferents, sinó que volem un model de ciutat compacta que avanci al mateix ritme tot ella. Per tant, un projecte complex treballat els últims mesos, basat en la planificació que ja té la ciutat feta dels últims anys, començant pel planejament i tots els plans, des del pla de salut fins al pla d'habitatge. Estem parlant d'una àmplia zona que afecta pràcticament 2/3 de la ciutat, més de 30.000 habitants, dels 50.000, però insisteixo, pensat per la ciutat sencera. Les propostes que ha presentat Vic són molt variades i engloben des de grans transformacions físiques d'eixos com la carretera de Roda, la plaça de la Divina Pastora o l'Avinguda Països Catalans, a la remodelació de l'eix que formen el carrer Pare Uix, el carrer Mare de Déu de l'Horda o el carrer Soledat, fins a propostes culturals, socials o d'habitatge. Però insistim que aquestes infraestructures i totes les actuacions estan pensades per la ciutat sencera. És el cas de la carretera de Roda, tota aquesta artèria del barri de Caputxins que s'ha de modernitzar. És el cas de tota l'eix Soledat, Pare Uix, Mare de Déu de l'Horda, que és tota aquesta artèria dels barris del sud per accedir al centre, que també s'ha de modernitzar.
Entorn d'aquesta artèria hi ha l'estadi Torres i Bages, que també està pensat on hi ha l'Arbic i l'ETB, per tant, tot un pol per interactuar encara molt més amb aquests barris i amb tota la ciutat. I també el desdoblament de Països Catalans, completar aquests 350 metres que des dels anys 80 del segle XX té el pont sobre el riu Meder construït, però que queda pendent la seva urbanització per transformar-la també en una artèria de circunvalació de tots els barris de la ciutat. Una altra actuació que es preveu és la unió dels habitatges Montseny amb el nou sector de Can Garrofa, en un espai on l'Ajuntament hi vol posar serveis territorials de la Generalitat per treure'ls del centre de la ciutat i generar nous pols de referència al municipi. Realment creiem que la ciutat de Vic, la realitat que té ara, canviant i que ha canviat molt en els últims anys i que anirà canviant, l'hem de dotar de totes aquestes estructures i aquests equipaments i aquests serveis. Jo sempre és el que mateix sempre dic, una cosa semblant que a vegades em repeteixo, hem de planificar. Ara tenim la foto de com està ara, però hem de ja avançar-nos i planificar de cara al que ens ve. La cultura també hi tindrà un paper important. Les cavallerisses al costat de l'Atlàntida es transformaran per generar-hi un hub de creació artística i cultural amb bucs d'assaig o sales de creació. En l'àmbit educatiu, l'entorn de Can Bauman, els Caputxins, creixerà amb un nou centre de formació professional i nous espais verds. El Pla de Barris també té un apartat destinat a l'habitatge. L'Ajuntament ha demanat suport financer a la Generalitat per llançar ajudes a la rehabilitació dels prop de 2.000 habitatges buits que hi ha al centre històric. Tenim bosses importantíssimes d'habitatge a tota la ciutat. Nosaltres com a govern hem apostat per la rehabilitació. Tenim més de 2.000 habitatges buits a la ciutat de Vic. Això s'ha traslladat a la consellera de Territori. La millor manera d'aflorar habitatge a la ciutat seria posant al mercat aquests 2.000 habitatges. Aquesta proposta pel Pla de Barris és ambiciosa i des de Vic esperen que rebi el suport de la Generalitat, ja que rebre els diners d'aquesta primera convocatòria permetria executar la majoria de les accions en els propers 4 o 5 anys. I en esports, aquest curs, Vic acollirà les fases finals dels Campionats de Catalunya Universitaris 2025-2026. La Universitat de Vic n'és la seu organitzadora i per això compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vic, que posa a disposició de la universitat els equipaments esportius de la ciutat. Durant els propers mesos passaran per Vic més de 3.000 esportistes representant les seves universitats. A més, Vic rebrà el segell de Vila Esportiva Universitària atorgat per la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física de la Generalitat de Catalunya. La Universitat de Vic dona el tret de sortida als Campionats de Catalunya Universitaris 2026. Com a organitzadora, Vic es convertirà en la Vila Esportiva Universitària 2026 i acollirà bona part de les competicions d'equip, com futbol, futbol sala, rugbi, handbol i voleibol. L'esdeveniment reunirà a la ciutat a més de 3.000 esportistes universitaris d'arreu del país entre els mesos de febrer i març de 2026. La capital d'Osona serà l'amfitriona d'una 41a edició que anirà acompanyada de diverses novetats, entre elles la inclusió de noves modalitats esportives arrelades al territori, com ara el kàrting i l'hoquei patins. També vull desitjar a totes i a tots els participants que visquin aquests campionats esportius com una experiència plena d'aprenentatge i de relacions humanes, que cada partit, cada trobada i cada repte siguin una oportunitat per créixer, compartir i viure els valors que ens uneixen. Des de Vic, una ciutat amb una llarga tradició esportiva i universitària, us rebem amb la il·lusió i amb els braços oberts. Estem convençuts que aquests campionats seran una mostra de talent, de l'esforç i de la convivència que reflecteixen l'esperit de l'esport universitari català. Que aquests campionats de Catalunya Universitaris 2025-2026 quedin amb el record de tothom com una festa de l'esport i que Vic sigui aquests mesos la casa de tots els esportistes universitaris de Catalunya. Com a novetats d'aquest curs, per acabar, inaugurem dues activitats esportives arrelades a la comarca, com ja ho ha avançat l'alcalde, el Campionat de Catalunya Universitari de kàrting i una activitat d'hoquei patins. Recuperem el Campionat de Catalunya Universitari de triatló a les Terres de l'Ebre i també el d'esquí alpí a la Molina.
Impulsem la jornada d'escalada Uniclimb, que aspira a convertir-se en la germana petita de l'Uniran, i es preveu una participació enguany de 200 persones, i també hem incorporat un programa d'activitats a la natura amb 2 travesses i 5 sortides puntuals. La presentació de l'edició ha comptat amb la presència de l'alcalde de Vic, Albert Castells, el secretari general de l'Esport, Abel Garcia, el rector de la Universitat de Vic, Josep Eladi Baños, i la directora de l'UHUB, Montse Simón. Les proves esportives es disputaran principalment a la zona esportiva de Vic i en diversos espais de Manresa, amb la participació de les 12 universitats que integren l'esport català universitari. Vic és una universitat arrelada al territori i compromesa amb l'esport. Sou part d'un ecosistema viu on l'educació, la recerca, la salut i l'activitat física conviuen com plantes d'un mateix jardí, que es nodreixen mútuament. L'any passat vam superar els 11.500 participants i vam aconseguir la màxima paritat de la història dels campionats. Aquestes xifres són molt més que un registre estadístic. Són un camp ple de vida, on cada jove troba el seu espai per créixer, per aprendre i per florir. Aquest any, a més, com s'ha comentat, s'incorporen 2 disciplines molt arrelades a Osona, el kàrting i l'hoquei sobre patins. Són 2 noves branques d'aquest jardí comú que demostren que l'esport universitari no para de créixer, adaptant-se i enriquint-se amb les peculiaritats de cada territori. D'aquesta manera, la Universitat de Vic agafa el relleu de la Universitat Rovira i Virgili, que va organitzar la 40a edició dels Campionats de Catalunya Universitaris 2026. Fins aquí l'informatiu d'avui dijous 16 d'octubre. Ara us deixem amb la tertúlia del termòmetre. Tot seguit, un nou capítol del Druida amb l'Eudald Martínez. I després, en Xavi Sunyol ens aproparà la cultura amb els protagonistes. Nosaltres hi tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.